necessària que mai, no? Ma mare i jo ara, a més de ser fiscal de violència de gènere, soc fiscal de delictes d'odi. Ma mare em diu, filla, quin moment has triat, no?, per a endinsar-te en aquesta tarea. Però és molt... Per una banda és una cosa que ens fa mal a tots, però per altra és una tasca molt il·lusionant, no? Pensar que pots lluitar contra una cosa que està més a dins de la societat del que una pensava. I ara ja us parlaré de Cara Trista. Cara Trista era una idea que jo tenia al cap, ja feia temps que anava pegant-li voltes. La veritat és que no tenia... Estava ahí i jo li contava a tot el món. Jo tinc una idea perquè jo vull escriure una història per a xiquets i per a xiquetes que parli de violència de gènere, però que no siga com el discurs que li donen el dia del 8 de març o el 25 de novembre, que tal conforme l'escolten l'obliden, si és que l'escolten. Jo volia fer una història, jo tenia molt clara la meva cara trista. No tenia el seu nom, que el títol va ser una de les coses que més ens va costar, però sí que tenia perfectament fins i tot la idea, no?, que era com l'emoticono que té una careta trista, no? I a la fi va ser esta paraula que crec que va ser un encert, no? I jo tenia la idea i jo anava convencent a tot el món, fins que va arribar el moment que vaig encontrar a Manolo, que em va dir: la teua idea és fenomenal, te la compro. I jo estava contentíssima, no?, amb la meva cara trista. La meva cara trista se'm va apoderar de mi des del primer moment, no?, perquè jo tenia la idea d'una xiqueta, la idea la tenia molt clara, però segons anava escrivint, anava volent, no?, em feia tendresa, em feia fins i tot ràbia, no?, que la gent la tracta així. Tracta el tema de la violència de gènere, sí que és veritat, però tracta un altre tema que jo crec que tracta més temes, no? Un tema que és molt bo que els xiquets sàpiguen que és l'amistat, no? Que és una història, sobretot, de primer terme d'amistat, i també és una història, comença amb una història de bullying, no?, d'acoso, assetjament escolar, que fins i tot acaba descobrint-se, no?, que el problema d'esta xiqueta era un problema de violència de gènere en la seva família. La cosa és que quantes característiques, no?, hi ha en totes les escoles. Si pensem, una de cada 5 dones pateix o ha patit violència de gènere. Jo quan faig tallers a les escoles el que faig és que, per a que el vegin, no nosaltres som adults i no els pares, però que s'alcen un de cada 5, no?, per a que vegin que és una cosa que està molt més present en la societat del que pensa, no? Sembla que sempre pensem que és una cosa que li passa a l'altra, a una persona que no conec, i tot el món coneguem, sense saber-ho, alguna persona que està patint violència de gènere. I tot el món podem fer alguna cosa. El que passa en el llibre, el que li passa a Cara Trista, és que necessitava trobar una xiqueta, una amiga, a la que li interessi el que li passa. Perquè una vegada ella no conta res, però una vegada a una persona li interessa, les persones s'obrin, no? I aquesta és la meva experiència amb violència de gènere. Jo he conegut persones que no te contaven res, però si tu a poc que li preguntares, sí volien contar-lo, però volien alguna persona que esté interessada en escoltar. No algú que vulgui sense més passar l'expedient i dir, te passa, estàs bé? Ale, ja està. I aquesta és la història, no? No és més ni menys, no? El meu propòsit seria que arribara a instituts, a la gent, a l'edat que està destinada, però també a les persones majors, no? Jo, ma mare, que és el meu referent, ma mare té 95 anys, està de meravella, però
professor, i diu que és el llibre més bonic que ha llegit de la seva vida, que és ma mare. És ma mare, però hem de pensar que ha llegit la resta de llibres meus també, i este diu que és el meu llibre. I és veritat que jo visc amb la meva germana i quan li vaig portar el llibre, que va ser la primera que va tindre, me va enviar la meva germana a les 3 del matí que Quines em va donar a ma mare que fins que no se va terminar el llibre no va anar-se al llit, no? I diu que no hi ha llibre més bonic al món. De fet, ara dic, filla, és que ja no m'agrada cap llibre, no? I jo el regalo. Sols a veure si però... I ara ja per a... us llegiré una part que jo crec que diu el que jo volia transmetre, no? És el capítol 6 que diu acostament i diu així. Els dies següents, Carla va anar a l'institut creuant els dits. Desitjava que Lucía no hi tornara i d'aquesta manera l'allunyara d'allò que Regina esperava d'ella. No és que volguera que tinguera una malaltia greu o qualsevol raó poderosa que impediria que anara a classe, però tampoc no passava res si no venia en una setmaneta. Una grip, per exemple, seria perfecta. A ella li donaria un respir i potser la gent oblidaria el que havia passat i començarien de zero. No obstant el seu desig, l'absència de Lucía només va ser una treua que va durar 3 dies. Després d'aquesta breu absència, va tornar a l'institut i en el mateix moment que va seure a la seva cadira de l'última fila, Carla va adonar-se que les coses no havien canviat, gens ni mica, malauradament. Carla mirava de reull cap al lloc de Lucía. Tractava que ningú la vera mirant, però a la seva amiga Maria no se li escapava un detall. A l'hora del pati li ho va fer saber. Carla, què feies tan pendent de cara trista? Jo? Va tractar de dissimular Carla. Sí, tu, a mi no m'enganyes, va dir Maria, seriosa. No sé, curiositat només. Està bé, va concedir Maria, però recorda el que parlàrem. Li vaig donar una segona oportunitat i va rebutjar-la. Una i només, d'acord? Sí, va dir Carla sense convicció. Això era una mica per a veure que la gent que passa al seu voltant i que no vol actuar, per romandre en la seva zona de confort. I cada artista necessitava una amiga que li preguntara, que s'interessara. I aquesta és la història de Cara Trista, la història de la meva il·lusió de parlar de la meva cara trista que estava ja al meu cap ja des de feia temps i de la sort que he tingut en trobar Vincle i Manolo per a donar realitat a Cara Trista, que també té una cosa molt xula, que se m'oblidava, que són els dibuix de Carolina Calvo, que també vaig trobar-la per les xarxes socials, per al que pensa que les xarxes socials són prou roïnes, vaig trobar-la i es va convertir en la meva il·lustradora i la meva amiga, no? De sort no se pot tenir. Com Carla i Lucía, les protagonistes, jo també vaig tindre la meva història d'amistat.